S'acosta el Nadal i en Jan i la Mireia, junt amb els seus pares, van a buscar totes les capses on tenen guardat el pessebre. Treuen les figures i una per una la van col·locant. Mira, diu en Jan, la Maria, mireu la Maria com cuida del seu fillet, diu la Clara. I ara cantaran la cançó The Mary Has a Baby Boy en anglès. Català.